Diga lo que digan las mujeres, estamos en guerra. Hola, bon migdia. Així un dia més per Oleres per la Igualtat amb un nou programa. Avui tenim entrevista amb una companya que és Amparo Galvis. Hola, Amparo. Hola, bona Ja vesprada. es contarà algunes Bona vesprada. coses de projectes que té i també per així estan saludant ja Isabel Real i Amparo Bertomeu. Empar Bertomeu, perdó, és que Amparo. És igual. Ja està, Empar Bertomeu. I bé, Amparo, a tu te diguem Amparo, eh? Sí, a mi me A tu dona Amparo, igual ella com me Amparo. digui. I a ella Amparo. Així ens distinguim. A veure què m'ha t'has costat preparat molt, avui no? per així, per contar-nos. A veure, ja feia temps que no havies Sí, vengut. feia ja temps, ja Sabem tenia ganes que- de veure-vos a totes. T'has de desconnectar. Sí, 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 eh? estic desconnectat un També poc. sabem que tens un projecte per este mes d'abril, Sí. que serà el dia 30, i conta'm-nos un poc la situació, com està el projecte i com ho porteu tot. Pues estem en ello. És el dia 30 i és una exposició sobre diversitat LGTBIQ+, i espero que vos agradi a tots. És una exposició més que res divulgativa, perquè quan estàs dins de tots aquests temes te dones compte de que la gent té molta falta d'informació, o més ben dit, té informació equivocada, que per les xarxes socials i per mitjans de comunicació pues, diuen coses que si te profundixes no són realitat. I és això, més que res, si n'hi ha en una persona només quisca de l'exposició, sabent una coseta més i plantejant-se, fent-se preguntes sobre el que sabem i el que no està, el que ens diuen de mentires, pues jo ja estaré contenta. Pues sí, perquè en aquesta exposició un dia ens vas comentar que va no sols de persones, sinó del regne animal. Sí, sí. Sí. L'ha basat té diversos temes, posaré temes en la diversitat que n'hi ha en el món animal, que pareix que diuen macho i hembra. Macho i hembra, els animals són macho i hembra. Doncs no, ja veureu si s'acosteu i vegeu que n'hi ha molta diversitat en els animals, n'hi ha animals que canvien de sexe, n'hi ha animals que són hembres i tenen pene, i n'hi ha moltíssima diversitat. I en el món vegetal també? En el món vegetal també. Els caragols són afrodisíacs, no? No, hemafrodites. Això és una altra cosa. Això és una altra cosa. És que com són igual. M'ha També evidències científiques explicant, per exemple, les persones trans com ja són dins del ventre de la madre, ja són persones trans, no se fan després. I perquè, si que no és una malaltia, vamos. Això ja la OMS ja ho té superclar, també posa informació sobre ciència i explica molt bé, per exemple, dona un poc de llum. El feto, els genitals, se fan antes que el cerebro. Entonces, si n'hi ha una descompensació d'hormones o masculines o femenines, quan es fa el cerebro, igual té els genitals masculins i el cerebro el té més en hormones femenines. Entonces ahí n'hi ha prou estudis que això són les persones trans, que no és ningú vici, ninguna tonteria. Però la teua ment no és el teu cos. Exacte. N'hi ha pocs estudis, però s'està investigant sobre això i estan veient que ahí n'hi ha una descompensació de formar-se els genitals antes i el cerebro després. Amparo, i quan es traten les persones hormonalment no tenen perill d'adquirir càncer o coses d'això, perquè hi ha persones que s'hormonen. Sí, clar. Ahí jo crec que n'hi haurà algo Home, tot el que no és natural és perillós. Però tu imagina't viure en una ment de dona i que no pugues ser dona.
O al revés. o al revés. Mhm. Te dona igual prendre't això. Sí, però moltes persones físicament també se senten que volen veure de la forma que ells pensen o que creuen que són. Clar. Entonces, clar, aquesta Que creuen que són, no, que transformació són. que es fan, jo pregunte, genitalment també és igual Això és que... optatiu, Ja. perquè més que res el canvi que volen fer és per la societat, perquè no està ben vist que una dona tinga barba, per exemple. Però això és hormones. Abans en Si els la circs, societat- si en la els circs societat portaven canvia. dones barbudes, les exhibien. Sí, Bueno, això soci- són altres casos, social- no té res a veure. Sí, però que són socialment, coses que són socialment reals. sempre s'han agarrat a xirigota, aquestes Sí. persones, com tantes altres que han abusat d'elles Sí, psicològicament per ser discriminats. Per Sí. això era una discriminació brutal. Es agarraven i, clar, qui va agarrar en aquella època una dona amb barba per treballar en qualsevol puesto? Pues no li quedava altra només que anar al circo. Clar. Entonces, Bueno, són però- discriminacions molt fortes que han insistit Sí, en però la això societat. és un incís que Mm. el que les dones tinguen barba i digo, o Pues és una més de- bello de la meitat, no pues- té res que veure en No, ser no- trans, no té res que és- veure. No, avui no, dia no, no, però no, No, abans ni sí. avui ni antes, no. No, No. no. No n'hi ha dones dones. molt de bello n'hi ha, N'hi ha. i no Frida per això Kahlo- són trans. Frida Kahlo és una altra tenia història. molt de vello. I no se Una sentia cosa home. és bello i altra cosa és barba. Sol, Sí, Sí, que n'hi sol ha, ser n'hi de ha. compensacions hormonals. Clar. Ara n'hi ha més avanços i es Te vas traten, al làser i te ho traten lleves i i te ho au. lleves. Exacte. Però dones barbudes han hagut i n'hi hauran. N'hi ha. El que passa és el que estàs dient, que se depilen, Claro. però no té res que veure en ser trans, No, que tu això no té res naixes que veure. en un cos i en uns genitals d'un sexe, però tu te El teu sents cap se sent un diferent. altre sexe. Sí. No és lo No, del això no té bello, res que veure, no. És, ojalà tu fos així, de fàcil. Res. No. Però que tenen molta càrrega social de tindre que ser més femenines que les dones a vegades perquè no està ben Clar, vist. tenen que tindre no està ben pit, vist. per això s'hormonen o s'operen, perquè... Claro. I a l'hora d'estes persones en el món del deport, com són admitides? Ahí n'hi ha un Ai, poquet. Ahí n'hi ha molt de Ahí n'hi ha barull, molt de Ai, mala ai, informació, també. Mala informació. Tu saps muscularment- quantes persones trans han anat a les Olimpiades perquè això siga un debat? Jo no. Poquíssimes. Una. Mhm, Una. mhm. I va perdre. Que no va guanyar res. Per què n'hi ha tant de debat en això? Pues no sé per què s'ha polititzat molt i se veu a esta gent, no sé, jo crec que és més que res un desvio de temes, perquè això llama molt l'atenció. Sí. És que estructuralment Entonces, és una cosa diferent també, No no? és diferent. Ja vindràs a l'exposició i veuràs com des La llum. de la prehistòria existeixen. Mhm. Sí. I és més, s'han venerat perquè eren persones molt sensibles i tenien les dos ments. Masculina i femenina. Sí, I normalment podries- són i- més... Sí, i més podies, sensibles, sí. claro, més sensibles, i tenien unes altres capacitats en el sentit que, a veure, tu veus la visió del món des de l'àngul més femení i els homes des del més masculí, i ells en no. les tribus americanes estava el tercer sexo Sí. i eren es tenien com a venerats, com a que sabien més que ningú i es demanaven opinió per tots i en quasi totes les ètnies estes s'han tingut més en consideració. Va ser quan va anar el colonialisme Mhm. y la religión, Claro. que es, con la religión hemos topado, ¿no? Con la iglesia, con la iglesia. con la iglesia hemos D'aquella manera, perquè Va ells ser- mateixos han llevat el celibat, que no és lògic que el lleven, ni el lícit tampoc. Entonces, aquestes persones què fan? Tallar i que siga home i Han dona llevat- i parella. Com? Això que té Sí. que veure el I això que té que celibat. No, no. Sí, té pues que perquè veure l'home té aquestes necessitats i ell busca. El home i la Claro, dona. claro. Però- Entonces, però- què està passant? No Que a l'anar desviem. aquestes persones allí... Tornem a l'exposició, per Tornem a favor, l'exposició. perquè estos No, temes no és- el que fem és liar a la gent. I, Vale, l'exposició. l'exposició es dirà existir no és un debat.
perquè no té per què, vaig a parlar en personal, la meva filla anar per carrer i que li pregunten tots que què eres, que no eres. No tens per què explicar res, tu eres com eres i Ja està. ya está. Entonces, el títol de l'exposició serà Existir no és un debat. Es tractarà sobre la història, totes les tribus i tota la gent que ha hagut trans, que han sigut persones importants. Tindré també un d'això dedicat a les persones que han mort per ser diferents, en lo de Hitler, que tenia, i Franco també tenia camps de concentració especials per ells. Lorca mateixa. Lorca No era Però no, trans. era homosexual. tenia diversitat, Entonces ell no se sap ni on està enterrat. El van tirar en una cuneta i allí Però se és va que ahir quedar. n'hi ha camps de concentració. sí, Continua. n'hi ha camps de concentració, sí. Entonces explicarem tota la diversitat que n'hi ha, farem com un xocotet homenatge a la gent esta que ha mort per ser com era. Tindrem també un puesto cultura LGTBI, en escriptors, en llibres LGTBI, en música, en pintura, tota la diversitat que n'hi ha que no es veu en aquesta exposició. Més que exposició, vull És que siga un visibilitzar. aporto a la gent esta que no ha sigut mai visible, que n'hi ha molta desinformació. En part, estic sentint i estic veient que tens molta desinformació sobre el tema. Entonces te convido a que vingues i veges tota l'exposició. I també el que és una persona queer, el que és un drag queer, que se veu així com un poc diversió i d'un treball enorme darrere, que ve del teatre antic, quan no n'hi havia actrius dones, el teatre el feien els homes vestits de dones, ve d'ahir, i té un treball grandíssim, i n'hi ha molts drags valencians que estan triomfant en l'estranger i estan duent la cultura valenciana al món. Entonces, tot això la gent ho desconeix. I dins de la meva experiència de mare d'una xica trans, pues me dona, per què no dir-ho, molta ràbia i molta impotència de que encara se parle d'això com a que són persones vicioses o són persones rares o no és natural, perquè sempre se diu que la naturalea és home-dona. Bueno, plantegem-nos tot el que ens han ensenyat, anem a plantejar-se des de l'actualitat i des de la ciència i des de la bona informació el que som, perquè el món és divers i la grandea del món és la diversitat, igual en persones que en animals, que en plantes. Què seria del món si tots fórem iguals, si tots pensarem el mateix? Pues dins d'aquesta impotència d'una mare tenia jo ganes de fer aquesta exposició i m'agradaria, crec que vindrà gent de l'institut o gent de les escoles perquè tinguin una visió més ampla de lo que és això. I has dit que començarà el dia 30, fins quan estarà? Crec que és una setmana, però ara anirem i parlarem un poc, a veure, crec que sí, una setmana estarà. Sabem el dia que s'inaugura, però ho tindrem més clar. En la planta baixa, no? Sí, en la sala baixa. d'exposició. Sí. I quin format portaràs? Quadres? Portaràs litografies? És tot divulgatiu. Jo posaré, per exemple, ciència i baix posaré tot lo de ciència. Però perquè nosaltres visualitzem. Sí. Quin és el format? Perquè a veure, n'hi haurà en quadro, dibuixos, en dibuix, hi ha dibuixos, hi ha escrits. Dibuix i, per exemple, la història, els queers, posaré queers. Entonces explique lo que és una persona queer i pose diversos exemples. Per exemple, n'hi ha molta gent queer. N'hi ha molts... Per exemple, Lady Gaga és queer. Sí. Per exemple, jo què sé, Freddie Mercury
I posaré la història d'ells i la foto. La foto, lo que dia ell de ser queer i lo que és una persona queer. Entonces és en format de com pòsters. Bueno, ara anem a descansar un peliu, a posar-nos un poquet de música Maite i reprendrem el tema, que és molt interessant. Caminé, me subí, me fui contra la corriente y también me perdí, fracasé, me encontré, lo viví y aprendí. Cuando te pegas fuerte más profundo es el beat, sí. Sigo bailando y escribiendo mis letras, sigo cantando con las puertas abiertas, atravesando por todas estas tierras y no hay que viajar tanto para encontrar la respuesta. No te preocupes si no te aprueban, cuando te critiquen tú solo di. Soy yo. A mí me gusta estar en la arena, bañarme en el mar sin razón, sin problema, estar sentada sin hacer nada, mirando de lejos y estar relajada. No te preocupes si no te aprueban, cuando te critiquen tú solo di. Soy yo. Soy yo. Bé, Amparo, a veure, també estàvem parlant ara, no?, lo de que vas a fer un cartell, no?, divulgatiu. Sí, ja ho passaré per totes les xarxes, sí. Per a que ho puguem compartir, no?, sí. I també donar informació a l'Ajuntament perquè també faci divulgació de tot això. Sí. Vale, pues estarà molt interessant, Jo espero que sí, que vos agrade, i el que ha dit antes, en una persona de que ells que tinguen un poc més clar les coses, jo ja estic contenta, perquè és això, n'hi ha molta mala desinformació. A quina edat el va dir o es va sentir, o des de ben xocotet? La teua filla. Pues des de xocotet, des de sempre. Però clar, ell no tenia referents, bueno, ella. En aquell entonces ell no tenia referents, no sabia el que era. Ella se sentia, pues, diferent, ja pues, tenia més coses en comú en les xiques que en els xics. En els xics no tenia res que parlar, ni res que jugar, ni res de res. I va ser, jo me'n vaig anar a València a viure i ella pues, ja me dia, pues, és que no sabia, ella no ho sabia. I jo vaig tindre prou vista, estic molt contenta de lo que vaig fer, perquè el primer que vaig fer va ser anar a una associació LGTBI de València que es diu Lambda, que és una de les més importants, i allí me van assessorar, vaig dir, pues vine-te'n un dia, vaig fer un curset, com un curset que fan allí, i diu, pues vine-te'n a la tua filla, i allí n'hi ha psicòlogos i parlen d'això, li van fer com un test i d'això, i ahir ja ho va tindre clar, ho va tindre superclar. Me va donar la notícia el mateix dia que va complir 14 anys. En 14 anys em va dir, és que jo me veig dona. Jo, quan
jo en un futur, si penso en mi, me veig dona. Entonces ahí vam a començar en reunions i anant al metge, informant-nos bé, que és el que té que fer la gent, informar-se bé, i ahí vam a començar la transició. Li han passat unes quantes cosetes que l'han perjudicat un poc. Ella, per exemple, té ansietat crònica per la societat, per, no sé, anar pel carrer i que tots la miren, o insultar-la pel carrer, o pegar-li, que també li han pegat. Entonces me emocione. És per emocionar-se. És que, bueno, sí. Respira. Pues per això crec que a algú que li passa el mateix que m'ha passat a mi és molt important la informació i no pensar en el que diga la gent. Informa't, apoya, el apoyo als teus fills és superimportant, és el més important, perquè n'hi ha molta gent que els pares no ho entenen, li posen pegues, i n'hi ha molta gent Sí, n'hi haurà pares que diran, bueno, pues ja canviarà, això és que té ara, està l'adolescència, no sap. Que no volen per el que diran. I que diran, ja li passarà la bola. Sí. Entonces, pues, per això penso que és superimportant. I encara està en tractament hormonal? Ella va parar perquè li van pegar una paliza, entonces va agarrar de tot psicològicament i va parar. Entonces ara ja està millor i has començat a treballar, a hormonar-se i això, i està molt bé ara. Ha començat a treballar un poquet, que la faena també n'hi ha... Estigma. També posaré una informació sobre el maltracte en els treballs, la discriminació que tenen, perquè pareix que, per exemple, una persona gay o una persona lesbiana, pues, la veus en més puestos treballant, en supermercats, però una persona trans està més difícil. No és tan fàcil. No és tan fàcil treballar en qualsevol puesto. Sí, no s'accepta encara. El tractament és en la Seguretat Social? O... Sí, això és en la Seguretat Social. És entrar com a... Sí. Com en això. Sí. Clar, és que està reconegut per la ciència el que és, i per tant... És que és pitjor que no s'hormonen i tindre l'estigma de la societat, perquè això du molta malaltia psicològica. Sobretot. Acaba molta gent suïcidant-se, molts xiquets, que igual diuen els pares, s'ha suïcidat, no sé per què. Pues, n'hi ha molts xiquets que se suïciden callant el que senten, per por als pares, per por de la societat i per por. Entonces, per afrontar una vida pues, que no és fàcil, que diuen, això és, mira, una festa. És molt difícil. Ningú és una persona trans o una persona queer perquè li dona la gana, perquè la societat ho posa molt difícil. Entonces, pues, per això volia fer l'exposició. Mira que el pregunte, i a l'hora d'elegir parella, com ho tenen? Pues la meva filla ja té nòvio. Això va en les persones. Si tu trates a una persona i n'hi ha persones que no se fijen en el sexe, se fijen en la persona. Que crec que és el que deurien ser tots. És l'important, persones. Conèixer a la persona i si t'agrada, pues avant. Quina edat té ara, Débora? 22. 22, que major. Jo quan l'he coneguda abans, sí que és de veres que sempre anaven xiquetes. Sempre. No, mai l'ha vist en quadrilla de xics, sempre l'ha vist en quadrilla de xiques. És que no té res que veure, és que no. Clar, no veuen que tenen res en comú. Ella estava afín en les xiques. Claro, sí. La seva ment ja sap on té que elegir les amistats. En els xics no té conversació. No tenia conversació de ninguna classe i en els xiques se du superbé. Així que, pues bé,
pues això, vos convide a tots a que vingueu i s'entereu un poquet més del tema. Te ho has treballat, Amparo? Te ho has treballat. Ara que tenia temps, dic, vaig a treballar-ho i a fer. Em queda curta, però vaig dir, tinc 100 d'això, 100. Com si foren làmines. Sí, 100 làmines. Dic, ja pare, però m'ha quedat curta, n'hi hauria molt més que explicar. Explicar només les coses que pense jo que la gent té més desconegudes. Del món animal, del món vegetal, del món tal, Sí, aleshores la història, i saber que no siguem més únics, Clar. que esto es desde los principios de los Sí, tiempos. que ha existit tota la vida. Hi Lo ha que passa, informació històrica de segles darrere que ha ajudat gent. inclús en la mitologia, també. I eren acceptats. César Augusto i tots estos Sí. tenien el seu concubino, el seu... En la cultura com de l'imperi romà o en la Grècia antiga pues s'acceptava l'homosexualitat, en México existeixen les Misher que són persones trans que són cuidadores, són molt cuidadores, entonces s'encarreguen quan naix, tenen una filla trans, pues estan contents perquè saben que van estar ben cuidadets. T'ha caigut el micro, Lola. De l'emoció. De l'emoció. Sí. I també en les tribus dels indis de Nord-Amèrica també existia aquest tercer personatge que es vestia, potser era un home i es vestia de dona i ningú ho trobava estrany. No, és al revés, estaven venerats. S'acceptava perquè eren aixina i ells ho veien que formava part de la natura, era algo natural. No tenien els prejudicis que ens han inculcat després les religions. I no tenien problema d'expressar el seu sexe ni la seva identitat, perquè anem a distingir que una cosa és el sexe i l'altra el gènere. Una cosa és el que t'atrau a tu com a sexe i una altra cosa el que eres, el gènere. Són coses diferents. Són coses diferents, així que... El que naix que és en uns genitals masculins o femenins no identifica el que tu... El teu gènere. Exacte, això està bé explicat. Una cosa és el sexe i l'altra el gènere. I així n'hi ha moltes coses que desconeguem i que estigmatitzem a les persones. Per exemple, una curiositat molt d'això. Si tu eres dona i te fan un trasplante de mèdula d'un home, els teus genes, el gen X i d'això, canvia a home. I no deixes de ser dona. Perquè tot està així en el cervell. Sí. Això és una curiositat que pocs saben. Li canvia la sang, li canvia el cromosoma, perquè en la mèdula va el cromosoma. Entonces, els ADN. Li canvia. Entonces, li canvia tot lo de dins a home, però segueix sent una dona. I sentir-se com se sent. Dona. Està així. Sí, però vol dir que si te feren una analítica de... Sí, l'analítica... hormonal. Sí. Exacte, s'ha canviat. Bé, molt interessant, Amparo. Molt interessant tota informació i, bueno, pues t'agraïm el que hagis vingut i anirem a l'exposició. Un plaer, esteu tots convidats a tot el món i espero que s'ompliga i això, que obrir la ment un poc a les coses noves i llevar... Noves i no tan noves. Coses que s'han investigat ara i coses que han estat tota la vida però han estat tapades. Jo sempre poso l'exemple de, per exemple, una persona surda antes estava mal vista. Pues sí. I ara no. Pues això arribarà un moment que serà el mateix. Esperem que siga així. Crec que sí. A poc a poc. Adéu, moltes gràcies. Adéu. Diga lo que digan las mujeres, estamos... ¡Y en guerra!